El documental tracta de forma cronològica de quina manera va establir-se l'ideari de turisme i aquest imaginari simbòlic entorn al turisme, tant local com per part de l'extranger no vingut. Per mi el més important va ser sobretot anar a l'inici d'aquesta idea de què significa Palma de Mallorca per als mallorquins ara, barrejant qüestions d'identitat entre nouvinguts i vinguts i sobretot a partir de la dependència econòmica com, una forma de configurar una pròpia vida, no?, en el que hi ha moltes persones que treballen durant l'estiu i durant l'hivern no tenen un descans, diguem-ne, perquè és important entendre de quina manera es conforma la pròpia vida dels ciutadans a partir de la pròpia dependència laboral a la feina, no? Això també el que crea són jerarquies i classismes de ciutadans en el que també m'ha interessat molt treballar-hi. Una de les coses més importants per mi d'aquest documental va ser la trobada de vídeos en Super 8 de turistes dels anys 60, on ja es veia aquest estigma del turista que ve a gaudir de la illa, no a observar-la, sinó que ve a explotar-la, entre cometes, i a disfrutar d'ella des d'un punt de vista del descans. De fet, una de les premisses bàsiques per treballar el documental va ser la lectura de diversos llibres, on la promoció econòmica començava als anys 60, a partir del pla de la dictadura franquista, de la internacionalització d'Espanya per tal de canviar o modificar la imatge exterior que es tenia, en un moment en què hi havia una gran crisi econòmica de postguerra allargada i en el que van buscar la forma, o es va trobar la forma, de poder explotar la illa i Espanya en general a partir d'un imaginari fílmic, com per exemple en pel·lícules com El turismo es un gran invento, una gran part pagada pel govern europeu, o inclús pel govern espanyol, perdó, i moltes pel·lícules del nord d'Europa, sobretot noruegues, en el que es plantejaven aventures a Mallorca, amors, desamors, felicitat, bon clima, bon menjar, moltes pel·lícules pagades entre el govern noruec, suec i el govern espanyol per tal de promocionar la illa a partir d'aquest univers simbòlic de les pel·lícules. El documental està format per entrevistes i extractes d'aquests clips. Hi ha una pel·lícula molt important que tracta sobre l'aire imaginari de Mallorca d'aquella època, que es diu Event Trip a Mallorca, Aventura a Mallorca o Viatge a Mallorca seria, en el que tenim un turista que s'enamora d'una noia local d'aquí, que balla sevillanes, es fa amic d'un nen que demana pel carrer, que és un captaire, que es diu Pepe, i a partir d'aquí es conforma tot una amalgama, no, de situacions que també convida a l'espectador a venir a Palma per gaudir d'aquestes experiències. Això en l'actualitat s'ha allargat i ha transformat el tipus de turisme, un altre tipus de turisme, més de pròpiament de gaudir, de persones amb una franja d'edat d'uns 19 o uns 25 anys, en determinant ciutats com Magaluf, per exemple, o altres, i configurant també un ideari de la illa i dels illencs, que desapareix una identitat per formar-ne una altra i sobretot, repeteixo, també per condicionar econòmicament i la pròpia vida i la pròpia existència de la illa entorn a un turisme que no respecta el territori.